En principi buscàvem un lloc, nosaltres ens agrada molt gravar i estar, fer que aquells dies siguin com especials, no? Que estiguem només gravant, només per nosaltres, pel disc, per les cançons. I buscàvem un lloc, doncs això, que fos especial i rumiant ens va venir al cap el convent. Que... Llavors la idea era fer el disc allà i aprofitar les condicions d'aquest espai. No tothom està preparat a nivell artístic per entrar i dir... Tothom pot estar preparat per dir quina bellesa, quin edifici més brut o que està caient, que no és així, però no tothom pot entendre o connectar amb convent. Enfrontar la gravació en un espai descontrolat, com el convent, és a dir, un espai que no està preparat per gravar un disc. I tota l'estona estan passant coses. Plou, no? Passa, canten els ocells. Estigues arribant cotxes, ja siguin gossos, coses d'aquestes, doncs que això no anés en compte, sinó que això ho adaptéssim i això fos una cosa positiva del disc. Doncs han provat això a l'escala, amb habitacions que s'han fet ells mateixos, no? Vista la seva idea de projecte, a mi m'interessava molt fer una producció molt sincera i molt pura del que Jorge i Maria de Guatera. El fet de gravar en directe, que és com es va fer la majoria de les coses, jo crec que al final en el disc li dona una naturalitat. Per mi el fet de gravar plegats hi ha molta acceptació, acceptació del que som, de com cantem, de com ho fem, no? Però sobretot si ho fem plegats ho vivim, no? No és un procés mecànic d'intentar juntar les coses, sinó que el que estem aconseguint o el que volem aconseguir fent-ho plegats és, bueno, transmetre el que nosaltres vivim amb les cançons i el cantar-les junts. El que ha intentat aquí és fer una producció musical, però també una producció, diguem-ne, de l'experiència, tot plegat. Hem pogut bolcar en la gravació d'aquest disc moltes coses que el fan especial i sobretot el poder comptar amb persones que realment ens feia molta il·lusió fer, és a dir, no és una persona que et gravi, és aquella persona. I penso que en aquell grup que vam fer treballar en aquest disc, molava perquè hi havia energies que ens complementaven molt, no? I en el cas del Jordi, en casa de Sus, la seva energia era l'energia de la determinació. La capacitat que fer per fer-te sentir bé i sobretot això, sacrificar la tècnica, que sembla com la tècnica, la cosa que tothom busca, no? I en canvi, posar al mig l'ànima, tota aquesta intenció, jo crec que del Jordi és una de les coses que m'enduc, no? El tracte personal amb Mau és excel·lent, és una persona no només en l'apartat tècnic, sinó sobretot en l'apartat humà, doncs, que gestiona molt bé doncs, qualsevol tipus de conflicte, qualsevol tipus de tensió que hi pugui haver. Per tant, això jo crec que en una gravació de disc és una part fonamental de les relacions humanes i diguem-ne de la psicologia de la gravació d'un disc. El fet d'ells venir aquí li dona essència, li dona per mi el punt viu, el viu de risc, que tot podia sortir una patranya, com estic convençut que ha sortit algo molt especial. L'altre dia pensava, és com aquest aprenentatge, que a mi m'ha costat molt, però un cop el fas és com brutal acceptar que les coses són tal com són en aquell moment i són precioses així. I crec que l'he portat a molts altres aspectes de la meva vida.